Bon dia, som al matí d'un dijous 25 de març. És el dia que es commemora la fundació de la ciutat de Venècia. Aquest matí ens hem aixecat a les 4 del matí a Brussel·les. Ara estem aquí, a la capital del Vèneto. De fet, estem donant suport a una coalició electoral que representa el conjunt de les 3 grans regions del nord-est d'Itàlia, del Trentino Alto Adige, del Friuli Venezia Giulia, del Vèneto, i venim una mica a expressar el suport de l'ALE, de l'Aliança Lliure Europea, de la European Free Alliance, en els nostres socis, els nostres amics del nord-est italià, en aquestes eleccions que es produiran aquest proper diumenge, en les quals els desitgem molta sort. Són eleccions regionals que es desenvolupen en el conjunt de la República Italiana, de la mateixa manera que els desitgem sort de cara al futur perquè també s'incorporin al Parlament Europeu al nostre costat per representar una mica els interessos, en alguns casos de l'autonomisme i en alguns casos fins i tot de l'independentisme a Itàlia i arreu d'Europa, tal com nosaltres fem per defensar la independència dels països catalans.